Atenció, els parla el capità. Ja sabeu qui són els pingüins de Madagascar, però el que no sabeu és que han fet una doble vida. Com a agents secrets. La seva història mai revelada va començar amb 4 germans. Sou la meva família? Tu no en tens de família i morirem tots. Què? A tu què et passa, Kowalski? Que en fer-se grans es van convertir en mestres de la disfressa, l'espionatge i els atacs aeris. Entrarem en picat. Pica! No facis el numeret, recluta. Però quan arriba l'hora d'aturar un sonat, Tinc prou poder per destruir-vos! algú els fa la competència. Es pot saber què coi passa aquí? Manteniu la calma, pingüins. Esteu sota la protecció del Vent del Nord. Ni tan sols sabem qui carai sou. El Vent del Nord és un grup operatiu d'elit d'inter... Un grup operatiu d'elit d'interespè... Si és secret, que es dedica a ajudar animals indefensos, que no és bo que voltin sols. Aquest novembre, Hem d'aturar un sonat llafiscós. Sóc jo qui mana aquí. T'he dit que els emmanillessis! Però no tenen mans, només aletes, i jo també tinc aletes. Acabaré tocat de l'ala. quan s'ha de salvar el món. Captureu-los! Molt bé, nois. Fem com a Cuba. Venècia! Rio de Janeiro, Düsseldorf. Hem arribat al centre de Dublín, Irlanda. Hem de fer com ells. Riverdens. Els herois No ens fan cap falta. esdevenen llegendes. Els pingüins són de la nostra sang i plomes. Si algú ens pot salvar nosaltres, som nosaltres. Dels creadors de Madagascar. S'ha infiltrat el nostre sistema. Debbie. Dave. Dave. I el so? No Dave, sento... el micròfon, el tens sento apagat. res. Clica el botó, que té el dibuix d'un Cada micròfon. cop que ens truca un dolent passa això. Hola, em sentiu? Ara et sentim, però no. Com? No et veiem. Sempre igual. És com parlar amb els meus pares. Els pingüins de Madagascar, la pel·lícula. Necessitem informació per trobar en Dave. Vinga, on és en Dave? Xerra tot. Capità, és un calamarset. Ho sento, menut. Ben aviat,